Actualment s'està observant una disminució de la biodiversitat a nivell mundial. Un punt clau d'aquesta biodiversitat són els insectes pol·linitzadors. Aquests insectes pol·linitzadors són molt importants per mantenir l'equilibri dels ecosistemes. A més, ajuden a la pol·linització de molts cultius alimentaris. Tenim diverses maneres per millorar aquesta biodiversitat. Aquesta campanya s'han dut a terme tres parcel·les demostratives a diferents zones de Catalunya. Una a Castelló d'Empúries, a l'Alt Empordà, l'altra a Oristà, al Lluçanès, i l'altra a Banyoles, al Pla de l'Estany. En aquestes parcel·les s'han dut a terme diferents estratègies de desherbatge mecànic. S'ha utilitzat una vinadora de precisió que porta incorporada una càmera que permet detectar les línies de cultiu, d'aquesta manera desherbant només entremig d'aquest cultiu. S'ha observat que el control d'herbes mecànic s'assimila molt al control químic. D'aquesta manera obtenim resultats molt similars reduint l'ús d'herbicides. Per augmentar la biodiversitat en els cultius extensius, s'ha dut a terme tres parcel·les demostratives a les mateixes localitats. En aquestes parcel·les s'hi ha sembrat una banda floral. La banda floral se sembra al mateix moment que el cultiu. Amb la mateixa sembradora hi ha una dosi d'entre 10 i 15 quilos hectàrea. Aquesta barreja té la peculiaritat que està formada per 10 espècies diferents i aquestes 10 espècies floreixen en un temps determinat diferent. D'aquesta manera tenim un ventall molt ampli d'espècies florides. La floració d'aquesta barreja ens dura des de principis de març, començant per la mostassa, fins al maig, acabant per el trèvol. La banda floral ens ha permès augmentar un 80% les espècies vegetals respecte a una parcel·la convencional. Per avaluar el nombre d'insectes pol·linitzadors que tenim a la parcel·la, utilitzem uns requadres d'un metre quadrat i els col·loquem a dins la banda floral, 10 metres a dins del cultiu i 30 metres més endins. D'aquesta manera podem observar l'evolució que tenen aquests insectes dins del cultiu. D'insectes pol·linitzadors hem trobat en un 74% sírfids. Un 23% han sigut abelles. I per últim, un 3% han sigut papallones. Sembrar una banda floral a la parcel·la ens permet augmentar en un 80% la quantitat d'insectes pol·linitzadors que tenim en aquesta parcel·la. A part de treure insectes pol·linitzadors, les bandes florals també ens permeten atraure insectes depredadors de plagues del cultiu. Aquestes plagues poden ser, per exemple, el pugó o la lema. Els principals insectes depredadors que hem observat en aquestes bandes florals han sigut sírfids, coccinèl·lids com les marietes, aranyes i crisopes, entre molts altres. Per avaluar els insectes que es mouen pel terra, hem col·locat unes trampes de gravetat a diferents zones de la parcel·la per avaluar quin efecte té la banda floral sobre aquests. A més, s'han instal·lat hotels d'insectes que consisteixen en caixetes de diferents, amb forats de diferents diàmetres, perquè hi puguin anar insectes de diferents mides. Per augmentar el període de cobertura vegetal, s'ha sembrat un cultiu d'estiu, com pot ser el girassol, darrere d'un cultiu d'hivern. Aquesta estratègia, a part d'augmentar-nos el període de cobertura vegetal, també ens permet evitar l'erosió del sòl i, a més, en depenent de quins cultius, com per exemple el girassol, també ens permet augmentar la biodiversitat d'insectes pol·linitzadors. Aquestes són algunes de les estratègies que podem utilitzar per augmentar la biodiversitat en cultius extensius, tot i que aquest és el nostre primer any i encara ens queda molt de recorregut.